Doncs el bon productor és aquell productor que aconsegueix produir un cop i un altre i un altre. Per mi un bon productor és el que té l'olfacte o el talent per detectar els valors que hi ha al cine. No tan sols d'estimar l'ofici, d'estimar el cine, sinó haver viscut la professió des de petit. És la persona que té un talent especial per poder reunir per una part la capacitat artística i per altra part la capacitat econòmica. Cuidar que la qualitat també respongui a les expectatives. O sigui que té en compte el que hi ha abans de la producció pròpiament dita i el que lliga per després, sobretot els aspectes humans. Un treball diari, un treball exquisit, un treball cuidadós, ser detallista. Un bon productor és el que s'avorreix als rodatges, perquè ja està tot solucionat.